Hola, nois. Soc l'avisant de Terrassa. Com sempre us dic, a Terrassa, ja me'l sabes, que es diu en Joan, i jo en soc un d'ells. Bé, avui us torno a fer una explicació en relació a gent que he trobat que m'ha agradat molt. Ahir vaig estar al Corte Inglés a Barcelona, de la plaça Catalunya, esperant que m'atenguessin. I hi havia un senyor que va resultar que era d'Hondures i que jo, parlant en català a tot arreu, i amb ell també, doncs em va dir que li agradava molt que li parlés en català, que és el que teníem que fer, i que si no es parlava més el català era per culpa nostra. Veieu? Doncs això és el que sempre he dit, perquè ells tenen ganes d'aprendre. I si no parlem en català, ells no podran aprendre. No se'ls mourà la fibra de poder tindre interès en parlar el català. Aquest senyor realment em va deixar molt impressionat. Tant de bo n'hi haguessin moltíssims així. Molt bé, a reveure.